pas de gegant del masculí d'hoquei patins del Club Esportiu Molins de Rei per pujar a primera catalana. Els entrenats per Òscar Macià, líders, van guanyar el tercer classificat als Sitges per 9 gols a 1. Exhibició molinenca forjada en un primer moment per la bona defensa i una bona actuació del porter Pau Soler. El capità, Xavier Valiente, va obrir la llauna transformant un penal. A partir d'aquí, tot va ser més fàcil i Guillem Angulo va fer el 2-0 en una acció ràpida. Marc Vives, en una gran contra, feia el 3-0. Mentrestant, el Molins feia una gran feina en defensa i Mario Muñoz, qui anteriorment havia fallat una pena màxima, va fer el 4. Soler seguia aturant i Angulo, en una jugada fugaç, va arrodonir la maneta abans d'arribar a la mitja part. 5-0 i partit gairebé sentenciat. A la represa, el Club Esportiu Molins de Rei va contemporitzar més el joc, conscient de l'avantatge que tenia. Tancant molt bé els espais en defensa, els de Macià van matar a la contra, com per exemple en l'acció del 6-0, culminada de manera fantàstica per Mario Muñoz. El capità Valiente, de penal, va fer el 7-0. Fins i tot es podia haver marcat algun més, tot i que també és cert que el Sitges va tenir les seves opcions, sempre controlades per Pau Soler. Jugant-se al físic, Guillem Angulo va fer el 8-0. I el mateix Angulo va arrodonir la seva gran actuació aconseguint el pòquer, quart gol d'ell i el 9è del seu equip. El Sitges, que no va demostrar les condicions que l'han portat a ser tercer, va aconseguir tancar el marcador amb el gol de l'honor. 9-1. Correctiu d'un Molins que demostra ser un líder sòlid i està cada cop més a prop d'aconseguir l'ascens a primera catalana.